Bon dia i benvinguts a aquesta Scale-Up Talk. En primer lloc, abans de començar, dir-vos que la nostra ponent ha hagut de fer un viatge d'última hora i que, per tant, ha arribat a destinació i properament es connectarà, d'acord? Per tant, potser la introducció serà una mica més llarga, però bé, això permetrà que vagi rodant gent i sobretot permetrà doncs, que es pugui explicar algunes coses, d'acord? Bé, a veure, en primer lloc, totes les startups que esteu connectades, és important que estigueu donades d'alta al directori de startups, startupshub.catalonia.com, que tenim des d'Acció. Això permet doncs, accedir a les coses que organitzem, accedir a la Catalan Pitch Competition, accedir a un aparador que moltes vegades fem servir doncs, quan venen inversors internacionals o corporates d'arreu del món doncs, que volen iniciar doncs, col·laboracions amb startups. I després també doncs, perquè a totes les startups doncs, que estan dins del hub són les que ens permeten també radiografiar l'ecosistema català de startups, veure la seva evolució, veure també doncs, com és el subgrup de les startups Deep Tech, que també fem un informe, etcètera, etcètera. Per tant, us animem a inscriure-vos. I un dels punts forts que tinc inscriure's en aquest directori també és la possibilitat d'accedir a mentors, accedir a mentors especialitzats dins d'un programa de mentoratge que tenim a Acció. I, bàsicament, dir-vos que el podeu sol·licitar i també que demà és l'últim dia, demà a les dues del migdia, és l'últim dia en el qual acceptem candidatures de nous mentors, en aquest cas, i que s'acreditin. D'acord? Per tant, el que volem també doncs, són mentors Deep Tech i entenem doncs, que l'Scale-Up Talk d'avui doncs, està enfocada en aquest àmbit. Des d'Acció també ens interessa afectar o lluitar contra aquells factors que limiten el creixement de les startups. D'acord? I aleshores, entre aquells factors hi ha la manca d'internacionalització, la manca d'accés a mercats, i això és la manca d'estar lligats a determinats ecosistemes i la manca d'accés a determinats inversors. Això és un element que intentem doncs, atenuar amb les missions de startups que fem a esdeveniments tecnològics d'arreu del món. Aleshores, per informar-vos de la nostra planificació, m'agradaria compartir amb vosaltres doncs, les diferents fires o esdeveniments tecnològics en els que anirem durant 2023. Bàsicament, les que sigueu del sector de ciències de la vida, anirem a Biomet Israel. En aquest cas, la fira serà el 15 de maig, el 17 de maig. En aquest cas, ja hem tancat les inscripcions. Després també anirem al Switch de Singapur, això és a finals d'octubre, el 31 d'octubre i fins al 2 de novembre. Després també anirem al Web Summit de Lisboa. L'any passat hi vam anar amb 24 startups i dos inversors. Doncs enguany també hi tornarem a anar. En aquest cas és el 13 de novembre fins al 16 de novembre a Lisboa. Després anirem a la Fira Slash, també, el 30 de novembre i l'1 de desembre. I després, finalment, doncs, tornarem a repetir la nova conference, que en aquest cas doncs, es fa a Zúric i serà el 13 de desembre fins al 14 de desembre, així com altres iniciatives que fem durant l'any, que poden sorgir, però sobretot, bàsicament, em refereixo a la Catalan Pitch Competition i després al 4 Years from Now del 2024. Per tant, durant el 2023 tindrem diferents fires, esdeveniments tecnològics internacionals, i també ja començarem a treballar en el 2024. Una altra cosa que el públic d'avui us pot interessar, i ho ha comentat diverses vegades el conseller, és que properament, i properament vol dir que queden pocs dies, entenem, es llançarà un nou instrument de finançament per startups Deep Tech. D'acord? Aleshores, és el que en diem la línia de coinversió, i en aquest cas, doncs, bé, estigueu a l'aguait perquè aquesta línia està a punt de sortir. D'acord? Serà una línia amb deute, serà una línia doncs, que tindrà una part de remuneració variable i una part de remuneració lligada també a l'èxit de la startup, però bé, intentarem que sigui doncs, el més adequada possible a les vostres necessitats i el que volem també és fomentar doncs, que Business Angels, sobretot, i Ventures Capitals, menys en aquest cas, d'acord, perquè l'import màxim serà de 250.000 euros, doncs puguin
puguem mobilitzar bàsicament la inversió d'aquests business angels que entenem que no n'hi ha els suficients a Catalunya i en volem que n'hi hagi més. I aleshores amb aquests instruments doncs, podem intentar mobilitzar-los. Bé, i quan parlem de limitacions al creixement, una de les limitacions és l'accés al coneixement a l'experiència, una mica que és l'esdeveniment d'avui el que fem, però l'altre també lligat al coneixement, però també lligat a l'accés al finançament, que és un factor limitant d'aquest creixement, doncs tenim un servei que s'anomena servei d'assessorament financer, d'acord? I que amb aquest servei el que fem és analitzem, a partir d'EDEC i d'una reunió amb l'Startup, analitzem les vostres necessitats financeres. És a dir, quan necessiteu, quin import, en quin moment del temps el necessiteu, sobretot lligar aquesta necessitat d'import a unes fites tecnològiques o empresarials de l'Startup, d'acord? I després també una miqueta què hem de finançar, perquè és diferent doncs, finançar el circulant, que finançar una expansió internacional, que finançar l'RD o que finançar activitats de màrqueting en alguns casos. I després una miqueta com està enfocant l'startup al finançament, quina part el té compromès, quina part dels fundadors van en aquesta ronda, etcètera, etcètera. Saber una miqueta la invertibilitat de la companyia. D'acord? Bé, ja que estem fent temps, també doncs, us demanaríem que si teniu algunes preguntes ja les aneu fent, les aneu posant. Ja sé que és una mica així, una mica fer la casa per la teulada, però sí que ens aniria bé doncs, que comencem a preguntar i a fer les preguntes. I bé, com us deia abans, doncs, aquest servei d'assessorament financer, bàsicament, doncs, us posaríem en contacte amb xarxes d'inversors privats, amb plataformes de crowd equity, amb els préstecs participatius de NISA, o d'IFEM, d'acord? També us podríem posar en contacte amb Venture Capitals, dels que hi ha aquí, dels que hi ha més especialitzats en el sector d'ICTEP, per exemple, o el cas de Guaira, per exemple, o el cas d'altres players que tenim per aquí, no? De DeepTech com Elaya, Grow, o Inverredi, etcètera, etcètera. I us posaríem en contacte amb aquesta gent. També us posaríem en contacte, per exemple, si fóssiu en una etapa més tardana, doncs us posaríem en contacte amb, per exemple, doncs, no sé, podríem parlar doncs, de mercats alternatius borsats, com l'Euronext o el BME Growth, d'acord? Molt bé, dit això, i encara no tenim la nostra ponent, d'acord? Per tant, doncs, aprofitaria doncs, per comentar-vos altres coses amb les que estem treballant, d'acord? I amb les que ens agradaria doncs, que estiguéssiu al cas. Properament, el 21 d'abril, es farà un esdeveniment que és el EU Startup Summit, d'acord? I aquí, en aquest cas, doncs, bueno, és un esdeveniment molt internacional, hi ha moltes xerrades inspiradores, d'acord? Hi ha una possibilitat d'entrar en contacte amb l'app de l'esdeveniment doncs, amb molts dels inversors que hi ha. I, bàsicament, li donem suport per dues raons. No? La primera és perquè es fa aquí a Barcelona i, per tant, doncs, escolta, si podem donar-hi suport, doncs endavant. I l'altra és perquè també és un esdeveniment que és molt internacional i que, fins i tot, moltes vegades doncs, trobàvem que el player local, en aquest cas, les startups catalanes o els inversors catalans, doncs, hi tenien una representació molt minsa. D'acord? Per fer això, doncs, bueno, hem intentat trobar maneres de potenciar la presència i en aquest cas doncs, tenim un codi de descompte, que el codi és acció, sense accent, 25, i quan us inscriviu al EU Startup Summit doncs, us farà un descompte del 25%. No? Per tant, doncs, bueno, és una manera doncs, en què us pugueu inscriure a l'esdeveniment. I si no recordo malament, es fa a la plaça Espanya, d'acord? I aleshores doncs, allà us podeu inscriure. Si no és a la plaça Espanya, és al Palau de Congressos de Catalunya, a la Diagonal, d'acord? Un dels dos llocs que ara no acabo de tenir. Molt bé, a veure, escolteu, tenim algunes preguntes. El Rafa ens pregunta l'enllaç per donar-se d'alta de mentor. Te'l penjaré aquí, d'acord? Et contestaré la pregunta.
I després el Jordi ens pregunta si el servei d'assessorament financer per startups té cost. No, no té cost. Bàsicament el que veiem és que us puguem donar el servei, us fem omplir un formulari en el qual us demanem doncs, una mica d'informació que tingueu per poder preparar la reunió i aleshores a partir d'aquí doncs, ja tenim la reunió en línia i després a partir de la reunió surt un pla d'accions que evidentment heu de reflexionar o heu de pujar a consell o on sigui, d'acord? I aleshores a partir d'aquí doncs, amb els inversors o amb els proveïdors de finançament que vulgueu contactar, doncs escolta, us hi contactem. D'acord? Molt bé. El Xavier Riba també vol l'enllaç, d'acord? Doncs escolteu l'enllaç quan acabi de fer aquests minutets perquè es connecti la nostra ponent, us passaré l'enllaç. Recordeu que tots aquests ponents, la data límit és demà a les 2 del migdia, d'acord? I per tant, doncs, bueno, heu d'espavilar i bueno, en aquestes situacions, doncs, sí, encara que us manqués alguna cosa, presenteu-ho i després tindríeu segurament un temps limitat, evidentment, per esmenar la documentació, d'acord? Molt bé, doncs a veure com tenim el tema de la connexió. Vale, bueno, encara no tenim la ponent connectada, per tant, m'agradaria explicar-vos altres coses, d'acord, de les que fem. A nivell de com us diria ara, de coneixement, no? que és una mica la situació en la que ens trobem ara, no? Un scale-up talk. Bueno, sapigueu, i potser ja ho sabeu tots, per tant, tampoc m'hi allargaré massa, però que organitzem també els esmorzars de finançament, d'acord? Que en aquest cas doncs, estem parlant de nous instruments financers, nova experiència, l'última el vam fer amb el Javier Ulecia de Bullnet i ens explicava una miqueta els pros i contres de la inversió en temes d'IPTEC, no? Que ells tenen una experiència doncs, de fa més de 20 anys invertint en aquesta tipologia de startups. I després, evidentment, doncs, les scale-up talks, que és el que estem fent ara i que en aquest cas doncs, bé, majoritàriament estan enfocades a algun fundador que hagi escalat la companyia, però en aquest cas doncs, bé, també ens agrada de tant en quant parlar amb inversors i que expliquin doncs, com poden aportar valor i creixement a les startups. I sobretot bueno, en el cas de Guaira és molt interessant perquè bé, té la part també de corporate, té la part d'accés a un possible client i la part d'accés també a tota la possible xarxa de clients. No? I aleshores jo crec que és molt interessant que la Marta es pugui, bueno, pugui compartir la seva experiència, d'acord? Molt bé, anem tenint preguntes, les estem responent. Molt bé, a veure, què més us podríem explicar? Jo crec que hi ha una cosa que és bastant interessant i que molts deveu conèixer, perquè té bastanta activitat aquí a Catalunya, que és el tema de l'EIC Accelerator, d'acord? El tema de l'EIC és un finançament que prové de la Unió Europea. És el successor de l'SME Instrument, d'acord? I en aquest cas va per a empreses amb molta dotació de tecnologia. Per tant, si sou una empresa amb molta dotació de tecnologia i ja esteu doncs, bueno, en una fase que mínimament avançadeta, doncs, escolta, us podeu presentar o ens podeu demanar doncs, si teniu dubtes. Aquí, bàsicament, estem parlant de subvencions de fins a 2 milions d'euros i després inversió per part de l'European Investment Bank doncs, fins a 15 milions més. No? Per tant, és una eina que trobem que és, bueno, és molt acceleradora el creixement, però sí que és veritat que, per altra banda, doncs, els requisits per accedir-hi doncs, són durs i bé, a vegades doncs, a les empreses la Comissió Europea doncs, els diu que no han passat el tall, d'acord? I es tornen a presentar al cap d'un temps. Això és una eina doncs, que nosaltres us podem donar suport. Evidentment, des d'Acció doncs, tenim una experiència rellevant en treballar amb l'SME Instrument i, per tant, doncs, sempre que vulgueu doncs, tenir una segona opinió o veure com ho veiem, doncs, escolta, nosaltres us donem suport. Evidentment, doncs,
no podem dedicar-nos a fer les sol·licituds, però sí que les podem llegir, les podem assajar i anar veient una miqueta per on van els tiros en relació al coneixement i a l'experiència. Molt bé. Encara no sabem res de la nostra ponent i això, bueno, en principi hi hem parlat abans de començar l'esdeveniment. L'hem vist. I, bueno, bàsicament havia d'anar a un lloc que era bastant proper per procedir, doncs, a començar l'Scale Up Talk. Per tant, hauria d'estar a punt de connectar-se. A veure, què més us podem explicar per guanyar aquests minutets que ens caldria guanyar fins que la nostra ponent s'incorporés, d'acord? Li envio un missatge per veure si ha sorgit algun problema. Bé, d'altres coses, també, doncs, que poden ser interessants per a vosaltres, com hem explicat, doncs, la línia Startup Capital de coinversió. Us hem explicat la de coinversió, doncs, també hi ha la de l'Startup Capital, que al final, doncs, és una subvenció per empreses, doncs, de base tecnològica, per empreses deep tech. En aquest cas, de fins a 100.000 euros. Hem augmentat l'import històric, que hi havia de 75.000. I això està properament a punt de publicar-se, si no m'equivoco, i que, per tant, doncs, escolta, ho podreu trobar. I si no ho trobeu, doncs, en la nostra web, doncs, bàsicament, sapigueu, doncs, que el 17 d'abril farem una sessió informativa online, d'acord? I aleshores allà, doncs, podreu tenir més informació. És una línia de subvenció que estem, bueno, que va a moltes companyies de deep tech, fase inicial, i que després ens les trobem, doncs, en altres esdeveniments, amb altres coses que muntem i que, bueno, tenen el segell Startup Capital i que també es fa molt contents. D'acord? I és una ajuda i, a més, doncs, també va inclosa el mentor, el mentor aquest, doncs, que surt d'aquest directori de mentors, que a data d'avui són 40, però que si s'inscriuen aquestes dues persones i, evidentment, compleixen els requisits, doncs, escolta, en tindríem 42, com a mínim, de persones, i això, doncs, ens permetria tirar endavant. Bueno, a veure... Encara no sabem res de la ponent, donarem un marge, d'acord, perquè no s'hagin produït alguns problemes, doncs, irresolubles, i si no ho hauríem de tallar, a veure, altres coses que ens pregunten, d'acord? El John Duque, si hi ha alguna iniciativa pel sector audiovisual. Bueno, a veure, hauríem de veure com definim el sector audiovisual, d'acord? Sí que és veritat que l'ISEC, l'Institut Català de les Empreses Culturals, està fent moltes iniciatives. En algun cas, fem iniciatives conjunts amb ells. El sector del videojoc potser ja estem fent més coses més concretes, perquè hi ha una taula i van anar-ne derivant. Però bé, jo el que diria, John, és temes audiovisuals, si vols una cosa concreta, a part de la Fira ICE, que es produirà properament i que també estem treballant, doncs, amb temes d'interacció amb startups, doncs estigues al cas a acció, perquè la gran Fira ICE és la fira d'aquest sector. I bé, escolteu, jo ja no us explico més coses perquè ja gairebé us he explicat totes les novetats i, per tant, doncs, escolta, no vull treure temps. A la nostra ponent, la Marta. Marta ja ha explicat que bueno, t'havies de connectar, per tant, això ja ho saben. I, escolta, res, un plaer tenir-te aquí amb nosaltres, Marta, directora de Guaira Barcelona. I, escolta, la pantalla és teva perquè no vull treure ni un minut més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol. Un plaer estar aquí. I disculpeu que m'he unit una miqueta amb retard, que estava en un tren arribant a València i sempre ha complicat aquesta connexió. Però, bueno, això, encantada d'estar aquí avui
Compartiré pantalla, vale, perquè podeu veure una presentació de Guaira. Vale? A veure si ho podeu veure bé. Ho veieu bé? Sí, Oriol? Perfecte. Vale, genial. Molt bé. Doncs, mira, faré una presentació i després també si tenim preguntes, encantades també de contestar-les. Vale? Com deia l'Oriol, jo sóc la directora de Guaira Barcelona. Guaira, suposo que ho coneixeu, us sona. Vale? Nosaltres som part de Telefónica Open Innovation, no? De l'àrea d'innovació oberta de Telefónica. Vale? Suposo bueno, que sabeu, no? Doncs que Telefónica, no? És un dels principals empreses, no, de telecomunicacions a nivell mundial, vale? Perquè tingueu aquí una mica les dades, no? Actualment, bueno, estem a 12 països, no, d'Europa i de Llatinoamèrica, vale? Més de 350 milions, és una empresa molt gran, no? Sobretot una empresa de telco, però des de fa anys, no, pues fent la transició a no només donar serveis de telecomunicació, sinó també cada vegada més ser una empresa de tecnologia, vale? I ara veurem una miqueta com està sent aquest camí, vale? I per què innovació oberta? Bueno, doncs Telefónica, com moltes corporacions, no? Doncs ja fa uns anys va decidir, no? Doncs que si bé la innovació, no, continuava sent algo molt important a seguir fent de forma internament, no? Amb el qual no es renuncia, no, a la innovació interna, però la veritat és que cada vegada més, no, com avança la tecnologia de ràpid, doncs, i les barreres d'entrada cada vegada, doncs, també són menors, van apareixent, no? Nous emprenedors, noves startups que estan creant disrupcions al mercat, no? I estan creant propostes superinnovadores que, en comptes d'intentar competir, no? L'important és poder, no? Doncs unir forces, no? I obrir-se a tot aquest ecosistema de startups, vale? Per la qual cosa, doncs, aquest va ser el motiu, no? del que va llançar, doncs, Guaira. Doncs això ja fa més d'11 anys, no? Ser una de les primeres companyies d'aquí d'Espanya, no? Doncs que va apostar fermament, no? Doncs per la innovació oberta. I sí que som conscients, no? Doncs que no és algo fàcil, no? Doncs que tot i que nosaltres, doncs, portem 11 anys, encara hi ha molts reptes, perquè s'ha, doncs, d'aprendre, no? Nosaltres fem parlem, no? De l'al·lusió a l'elefant i la gazela, no? Al final, doncs, Telefónica és una companyia de molts anys, no? Doncs com un elefant, no? Doncs molt, molt sòlida, no? Doncs que fa passes, no? Contundents, però moltes vegades a poc, no? I hem d'aprendre, no? A veure, doncs, com ballar, no? Com relacionar-nos, no? Amb aquestes gazeles que són les startups, que tenen uns altres ritmes, no? Que són molt més àgils, no? I a veure també com ens podem complementar, no? I com podem treballar plegats, doncs, perquè hi hagi aquestes situacions de win-win, no? I és per això, doncs, que la nostra àrea de Guaira som justament, no, aquesta peça que connecta l'ecosistema de les startups amb Telefónica. I al final el nostre objectiu, vale, és, doncs, això, connectar Telefónica amb aquests ecosistemes, ser els ulls de Telefónica dins de l'ecosistema de startup i dels emprenedors. Al final, per una banda, pugui fer que Telefónica els pugui transformar internament, vale? Que Telefónica pugui utilitzar, no, algun dels productes i serveis de les startups internament, generar també, no, nou negoci, vale? I això ho fem a través de poder també incorporar al catàleg de serveis de Telefónica productes de startups, amb la qual també poder-les oferir als nostres clients, tant B2C com B2B. I després també, doncs, crear conjuntament noves línies de negoci, vale? Més enllà de telco, no? Com pot fer, doncs, el vertical d'e-health, o vertical d'energia, o insurtech, fintech, amb la qual cosa, doncs, estem conjuntament, no, creant aquests verticals amb les startups. Perquè veieu, a Telefónica Open Innovation, no, tenim diferents vehicles per poder invertir en startups. Per una banda tenim a Guaira, vale? Que nosaltres invertim en, ho diríem, seed i late seed. Sí, és veritat que quan vam començar Guaira, i encara alguns de vosaltres potser recordeu, teniu a la ment Guaira com una acceleradora. Nosaltres ja no som acceleradora, vale? Ens definim com un corporate venture capital, amb el qual no tenim un programa d'acceleració per se,
i quan vam començar ens dedicàvem a startups, sobretot més en pre-seed, no? Molt early stage, no? Quan estàvem començant. Ara anem a startups, continuant sent early stage, però seed, late seed, vale? Vol dir startups que ja tinguin un producte, que ja tinguin, no? Pues, hagin trobat aquest product market fit, que tinguin els primers clients, que tinguin certa atracció i on nosaltres, no? podem accelerar, no? Doncs aquesta atracció i aquest creixement. Bueno, us explicaré una mica més en detall el que fem a Guaira, vale? Però bueno, invertim tíquets de fins a 350.000 i ens complementem, no?, amb els nostres companys de Telefónica Ventures, vale? que aquest és un fons que pot invertir, pues, a partir de sèries A o onwards, vale? fins a 5 milions, amb inversions directes també, doncs, amb startups que puguin ser, doncs, per una banda, o follow-ons a les startups de Guaira, no? Doncs que van creixent i poden anar seguint, apostant a través de Telefónica Ventures, o també noves companyies, no?, amb diferents geografies. No? I també des de Telefónica, no?, som LPs, no?, som limited partners a altres fons, vale? Som inversors d'altres fons d'inversió, com per exemple Litwin, no?, que és el fons del que som inversors, que és part de Cajam, i altres, no?, a nivell internacional, Estats Units, Israel i de més. Vale? Amb la qual tenim diferents formes, no?, d'invertir en l'ecosistema, i pensem, no?, doncs que, tot i que una de les coses també, una de les coses que volem diferenciar és poder ser aquest inversor estratègic, vale? Que més enllà dels diners pugui ajudar les startups a connectar amb Telefónica i els seus clients. Perquè tingueu també una mica les dades actualitzades, vale? A dia d'avui, des que vam començar, s'han invertit en total en més de 1.000 startups, vale? En el qual ja és un volum ja que comença a ser gran. D'aquestes 1.000 que hem invertit al llarg del temps, doncs això, doncs algunes hem fet èxit, algunes s'han mort pel camí, no? Perquè també va d'això, no? La innovació. A dia d'avui tenim 545 startups al portfoli, vale? I hem invertit en total entre Guaira i Telefónica Ventures uns 200 milions d'euros. Vale? D'aquestes startups, vale? També hem destacar, no?, que a dia d'avui, vale? Si mireu ara el portfoli real que està a dia d'avui live, com si fos un actiu amb Telefónica, vale? Hi ha 180 startups que estan integrades dintre del portfoli de Telefónica. Vale? I això per nosaltres és un dels nostres grans èxits, no? Perquè és un èxit per Telefónica i un èxit per l'startup. Dir també, doncs, que tenim diferents hubs, no? a nivell global. No? Tenim presència, doncs, a Espanya amb dos hubs, a Barcelona i Madrid. Tenim presència també a UK, a Alemanya, a Brasil i a diferents països d'Amèrica Llatina, com podeu veure aquí, no? Com a Argentina, Xile, Colòmbia, etc. I des de tots aquests hubs, no? El que fem és, per una banda, no? Doncs, fer aquest scouting, no? Tenim scouters dividits en tots aquests territoris i, per altra banda, també promoure el desenvolupament de negoci conjunt amb Telefónica en totes aquestes geografies. Vale? El que vol dir que una startup pos invertida, per exemple, per Guaira Barcelona, també una de les nostres tasques, no?, és connectar-la, doncs, amb els nostres col·legues, doncs, per exemple, de l'ATAM, doncs, perquè també, no?, pugui tenir oportunitat no només de treballar amb Telefónica aquí a Espanya, sinó també, doncs, amb Telefónica als diferents països. No? I això és una de les coses també, doncs, que les startups valoren molt, no?, poder tenir accés a aquesta xarxa global, no?, i aquestes oportunitats també, doncs, amb clients a nivell global. Val? Això una mica el nostre motto, no?, és això, no?, doncs ser aquest hub global, no?, connectat i amb aquest enfoc de tecnologia. Vale? A nivell d'àrees d'interès, vale? Com dèiem, doncs, estem centrats en startups tecnològiques, vale? amb diferents sectors, vale? Coses que tenen a veure més amb el nostre core business, no?, com pugui ser, doncs, l'entreteniment, no?, pel fet que estem a través de Movistar, o temes com IoT, Big Data, ciberseguretat, cloud, vale? Això són coses molt properes, no?, al nostre cor, no?, però també cada vegada, com deia, també, doncs, en aquests nous verticals, no?, en aquests nous negocis que Telefónica també està llançant, com poden ser, doncs, e-health, que, com sabreu, alguns, doncs, també l'any passat, no?, un parell d'anys ja vam llançar Movistar Salut, o el tema de FinTech, on també tenim Movistar Money, hem llançat també un vertical d'energia, no?, on Solar 360, no?, que hem fet una joint venture entre Telefónica i Repsol,
En la qual cosa, doncs, en aquests nous verticals, no, també busquem startups que puguin complementar, no, tota aquesta oferta de serveis. I també, per suposat, doncs, amb les noves tecnologies, no, que van apareixent, com la intel·ligència artificial, on ara, doncs, estem activament també, doncs, veient moltes startups, o el tema de metavers i web 3, on, com també sobretot l'any passat, no, doncs, vam estar fent un scouting, doncs, molt exhaustiu, no, doncs, per entendre bé, no, doncs, tot aquest nou món, no, que s'obre, no, doncs, quines oportunitats hi pot haver per nosaltres, val? En el qual és un àmbit, no, bastant, tenim un àmbit bastant ampli, però sempre, no, un dels diferencials, no, doncs, siguin, doncs, això, doncs, companyies contra l'àmbit tecnològic, no, que puguin fer aquest fit, no, doncs, amb Telefónica. Aquí no ho posa, però també és, per suposat, un dels àmbits on estem molt actius és en tot el que fa al B2B SaaS, vale? Perquè també, doncs, al final el que volem fer de Telefónica és el partner de digitalització de les empreses, amb la qual també, doncs, tots els softwares, no, doncs, que puguin ajudar a digitalitzar indústria 4.0, retail, administració pública, doncs, ens interessa molt, no? També. Aquí tenim alguns exemples, vale, d'algunes startups, vale? Si, doncs, si queda temps al final, vale, podem parlar d'alguna en concret, vale? I una de les coses molt importants, vale, per nosaltres, que ho he anat destacant a la meva xerrada, però també m'agradaria fer èmfasis, és que per nosaltres la innovació és estratègica, i perquè sigui estratègica vol dir que ha de portar negoci, no? Jo crec que cada vegada més les corporacions es donen compte que fer open innovation no és un tema de, no, de màrqueting ni de responsabilitat social corporativa, sinó que realment és algo, doncs, que aporta negoci, no, i que és estratègic per la companyia. I això nosaltres ens ve des del nostre president, no, des del Payete, no, que realment ho creu molt, i això és bàsic, no? I al final, doncs, les nostres mètriques, no, estan molt alineades amb això, no? Per una banda, doncs, assegurar el retorn de la inversió de les startups a les que invertim, i per altra també generar aquest nou negoci, no, a Telefónica, i de retruc generar nou negoci també, doncs, per les startups. Bon, dir també que tenim, doncs, som partners, no, de moltes altres corporacions, no, perquè també al final, quan parlem d'open innovation, no només és open innovation amb les startups, no, sinó també creiem que és molt positiu, no, també, doncs, sumar forces amb altres corporacions, no, que també, doncs, ens puguin aportar, no, i aquí, doncs, bueno, tant des dels grans, no, com poden ser, doncs, Google o Amazon Web Services, però també, doncs, amb empreses més a nivell de local, doncs, fem partnerships, no, doncs, per poder col·laborar, no? I aquí potser destaca, que no està aquí la presentació, però en el darrer Mobile, no, vam anunciar una, per exemple, una call for startups conjunta amb Desigual, no? Doncs els estem col·laborant amb ells en el seu Awesome Lab, que és el seu hub d'innovació oberta, no? I al final, doncs, també, doncs, som dos companyies, no? No ens interessa, doncs, la innovació amb les startups, no? Llavors col·laborem, doncs, per buscar en aquest cas, no, startups, doncs, que puguin ajudar, no, a disrompre, no, a transformar, no, el sector del retail, i concretament el sector del fashion, vale? En el qual, bueno, més enllà de, no, d'ajudar, no, a Telefónica en si, també ajudem algun dels clients de Telefónica estratègics, no, en aquesta transformació i en aquesta estratègia d'innovació oberta. I per tancar, no, un resum, no, de per què els emprenedors, no, volen treballar amb nosaltres, no? Com hem dit, no, estem molt centrats en tot el que és de desenvolupament de negoci, vale? I en aquest sentit, igual que he dit que en tots els hubs que tenim de Guaira a nivell global tenim una xarxa de scouters, persones que fan scoutings, tenim també, no, les figures dels que diem els business developers o els fitters, també, que els diem, que són els equips encarregats de ajudar a les startups a navegar, no, dintre de l'estructura de Telefónica, no, i trobar les persones adequades, les àrees adequades que, doncs, puguin ser les que els puguin ajudar a generar aquest negoci, no? Doncs des de, doncs, plantejar POCs o creuar-les amb clients que puguin ser interessants, integrar-se en el catàleg i de més, no? Llavors, per nosaltres és molt important, no, aquesta part de desenvolupament de negoci, vale? Per altra banda, tot aquest accés també a expertise de tecnologia, també nosaltres, per ser Telefónica, doncs també tenim dins de la casa, no, experts, doncs, amb intel·ligència artificial, amb blockchain, amb smart cities, amb un munt d'àrees que també, doncs,
ens ajuden, per una banda, quan fem due diligence de les startups, no? a descartar o diferenciar les startups que realment tenen un producte innovador, però també, no? un cop les startups també doncs, formen part de la nostra xarxa, poder-les ajudar també amb elles, no? pues amb tot el que tenen que fer pues, a nivell d'infraestructura o a nivell de producte, és un ajut que la veritat doncs, és un luxe, no? poder tenir. Per altra banda, també doncs, la part que li diem skin in the game, no? Nosaltres no només col·laborem amb les startups com a client proveïdor, sinó que realment volem ser socis d'aquestes startups i per això tenim aquest angle, no? inversor, no? I sempre ho hem tingut i continuem tenint, no? I volem, no? invertir perquè ens ho creiem, no? Llavors estem disposats a invertir diners perquè pensem, doncs, que invertint en aquestes startups no només ens pot anar bé a Telefònica a nivell de escolta, negoci, incorporar nous negocis, sinó que pensem que també ens pot donar un retorn interessant, no? amb el qual doncs, tenim no? aquest compromís no? de ser socis no? d'aquestes startups. També el que hem dit, no? la part aquesta del global network, no? Per nosaltres és molt important també, no? posem molt en valor doncs, aquesta xarxa que tenim en diferents països. I la veritat és que moltes de les nostres startups, no? doncs, gràcies a doncs, aquesta xarxa, estan sent capaces no? de forma més fàcil no? doncs, de començar a operar doncs, a Llatinoamèrica, a UK o altres mercats. Una de les coses també molt important que també doncs, fem molta èmfasi no? és l'accés també a la nostra comunitat, vale? El nostre portfoli de startups és molt interessant també com es creen sinergies entre les diferents startups participades per Guaira, no? I és molt bonic i és una cosa que promovem molt, no? I per exemple, recentment doncs, hem començat també a fer retreats, no? retiros, que entenem, ens emportem les startups durant 2 dies, no? I és molt maco, no? Doncs aquestes connexions que es creen entre les pròpies startups, no? del portfoli i també, no? entre tot l'ecosistema, no? Nosaltres som un actor doncs molt actiu dintre de l'ecosistema, no? Tenim, doncs perquè també portem temps, no? I sempre doncs hem tingut aquest rol, no? Tenim moltes connexions doncs, amb altres inversors, amb altres corporates, amb agents doncs com Acció, no? o altres, no? I també ens agrada, no? d'actuar, no? doncs com aquest connector, no? entre les diferents agents i és una cosa doncs que per les startups crec que també doncs, aporta molt valor. No? I per últim, la part de, doncs, això de brand recognition, no? doncs, bueno, el fet de tenir una mica doncs, el segell de Telefònica, la veritat és que doncs, també doncs, ajuda no? doncs, a moltes startups doncs, això, doncs, a trobar nous inversors, a trobar nous clients. No? És com un check, no? de dir, escolta, si Telefònica doncs, invertir en aquesta startup, doncs, potser vol dir que és interessant, no? potser que ens la mirem. No? Amb la qual doncs, bueno, per totes aquestes coses, són les coses que modestament no? doncs, intentem doncs, posar en valor no? I que estem encantats no? de posar a disposició de les nostres startups. ¿Vale? Per últim dir doncs, que estem, ja dic, superoberts a conèixer noves startups. Tot i que sigui també doncs, en fases inicials, ens agrada conèixer les startups d'hora, no? pues per també anar construint doncs, aquesta relació, començar a veure doncs, en Telefònica si pot haver aquest fit, aquest encaix, no? I sí que per això, doncs, clar, a nivell d'inversió, no? doncs, invertim, doncs, això, doncs, quan hi ha la companyia doncs, està en un moment més de més seed o late seed, però sí que ens agrada no? conèixer doncs, tot el que està passant, no? I hem dit, doncs, hem de ser els ulls de Telefònica dintre de l'ecosistema, amb la qual cosa, encantats no? de rebre doncs, els vostres decks, de conèixer-vos, de tenir-vos alguna reunió, perquè doncs, ens encanta doncs, conèixer emprenedors amb noves idees i això i oberts no? doncs, a totes les preguntes també doncs, que puguem tenir. Molt bé. Doncs, Marta, finalitza la presentació aquí, no? Sí, la presentació que tenia preparada finalitza aquí. Vale? No sé si hi ha preguntes, si no... Sí, hi ha preguntes. Ja... Vale, sí, jo puc continuar parlant, eh? Però... Bueno, en responer, farem això. Jo també, avui he vist que jo també puc continuar parlant durant una estoneta. Escolta, una cosa, responem aquestes dues preguntes i si de cas doncs, ens extenem, no? perquè així la gent també ja veu que estem al moment de les preguntes, d'acord? Una mica lligat amb el que has dit, eh? Escolta, volem conèixer startups, envieu-nos els decks, com us envien els decks? És a dir, com contacten amb tu, amb Guaira Barcelona, com ho han de fer? Quin és el procediment pam a pam de què s'ha de fer? Sí.
en teoria, el professorat formal és a través de la nostra pàgina web. ¿Vale? Tot i així, ja et dic, estem en una era, jo crec, de, no, de, també de persones, amb la qual també doncs, ens podeu contactar a través de LinkedIn o també deixar el meu correu, ¿vale? I també us podeu posar en contacte doncs, amb el nostre responsable de scouting, ¿vale? Doncs, perquè també el pugueu conèixer. No? La qual, molt bé. Oberts a rebre pels diferents canals. Perfecte, perfecte. Doncs escolta, mira, tenim una pregunta de la Maura Claramunt i també que el Ricard Gavaldà també la complementa o l'amplia. Sí, escolta, ja has parlat del Litwin, d'acord? Litwin es coneix potser menys. Aleshores, la pregunta és, escolta, per accedir a Litwin i quins Com inverteix Litwin, d'acord? Imports, criteris i tal. Pregunta't si abans cal que hagi passat per altres vehicles de Telefònica i també què hauria de fer, no? I quins requisits així a nivell general. I l'última lligada a això també, doncs, escolta, ja està obert Litwin a la coinversió? Sí, Litwin és un vehicle, vale? Com he dit, que s'ha creat a través de Cafan, vale? És un fons de 250 milions, vale? Que inverteix en fases growth, vale? Sèries B onwards, vale? Inversions, bueno, ja et dic, tickets, depenent una mica també del tamany de la ronda, vale? Però a partir de 2 milions, 5 milions, vale? O sigui, estem parlant d'inversions ja en fases més avançades, d'acord? Nosaltres des de Telefònica Ventures, des d'aquí de Telefònica Ventures, com que som un LP rellevant, no? Doncs, els ajudem també en tot el que fa doncs, a scouting, no? I anàlisi de les companyies, vale? Amb la qual cosa doncs, jo us puc connectar també amb la persona de l'equip, amb la Belén, no? Doncs, que és qui ho porta, no? I perquè també es pugui posar en contactes, o directament amb el Miguel Arias, no? Doncs, que també el coneixem molt bé, doncs que és un ex-guaire, no? Llavors, doncs, també doncs, encantats també de connectar-vos. No? Però això, tenint en compte, sembla que siguin companyies que ja estiguin, no, en una fase doncs, més avançada, no? on hi hagin fet doncs, aquestes rondes, però sí, sèries A, no? I estiguin ja en un moment de creixement. Mm-hmm. Escolta, i una mica amb això, la Guaira, quines valoracions o quina forquilla de valoracions, si es pot dir, amb quines participacions, quina forquilla de participacions us sentiu còmodes quan invertiu aquests primers 350? Després també no sé si hi ha follow-on, si ja no n'hi ha, una mica com seria això? Sí, nosaltres sempre coinvertim amb altres inversors, vale? No liderem rondes, vale? Coinvertim amb VCs o amb altres agents, no? Doncs que puguin liderar aquestes rondes, i nosaltres som un coinversor que ens volem posicionar com a coinversor estratègic, d'acord? Llavors, podem entrar en rondes, pues això, des de seed, no? Pues que això, pues siguin rondes en total, pues d'un, pues això, tot més aproximadament d'un milió d'euros, on nosaltres doncs cobrim doncs això, doncs 200-350 mil euros, vale? Fins a rondes que en total puguin ser de 2-3 milions d'euros, no? Nosaltres també cobrim aquesta petita part, vale? O sigui, estem més o menys en aquests rangs, que doncs això, les típiques seed d'Espanya, no? Que normalment doncs, són doncs, d'entre 1 milió, 2 milions, 3 milions, doncs, i potser hi ha alguna que és una miqueta més gran, no? Però més o menys estem entrant en aquest tipus de rondes, vale? I les valoracions, tot és que, bueno, és un tema que és tot és que s'estan per sort, no, tornant una mica, no, a racionalitzar, no? El 2021 va ser un any on vam veure doncs algunes coses una miqueta doncs per sobre de mercat, no? Però ara estan tornant una miqueta, no, a les valoracions doncs més racionals, no? Llavors també una mica en funció una mica de l'atracció que tingui el negoci a nivell doncs, de MRR, en funció també del sector on estigui, no? Doncs veiem valoracions doncs, amb rangs normals, entre cometes, no? Que pot ser una cita a Espanya, no? Comencem a tenir valoracions ja una altra vegada més aterrades, no? Molt bé. I escolta, Marta, tenim una pregunta més i si quan acabem aquesta pregunta, si vols t'expandeixes en allò i aleshores deixem temps als visionadors doncs, perquè em facin alguna. Aquesta és la del Pere Camprovín, que és més sobre
sobre com us estructureu, no? A Wire o a Telefònica, és quina dimensió té l'equip d'Open Innovation vostre i de Corporate Venture Capital de Wire i quins perfils doncs, el compondrien o el composarien? Sí. Mira, a l'equip d'Open Innovation a nivell global, vale? Som unes 100 persones, vale? Tenint en compte doncs, que això que hi ha molts països, no? Aquí a Espanya, entre Barcelona i Madrid, serem unes 20 persones aproximadament, vale? I dintre d'aquests equips, no? Doncs al final el que hem dit, no? Hi ha per una banda la part de scouting, no? Que són els scouters els que doncs, aconsegueixen, no? Aquestes startups ens es presenten. Per altra banda, com hem comentat també, la part de business development, no? Que en un fons seria la figura equivalent al portfolio manager, no? O sigui, qui realment, no? Se'n cuida de que un cop invertir les startups, no? Doncs les ajuda, no? Doncs això, en aquest cas, una font telefònica i també en altres països el que puguin necessitar. Tenim també, doncs, un equip de finances, no? Que fa més de tota la part més de reporting i de més. Tenim l'equip també de comunicació, al final també per nosaltres és important també, doncs, anar comunicant i, bueno, fent molts esdeveniments, no? També tenim aquesta part més de comunicació i després, bueno, tenim un petit equip legal, vale? A Madrid, no? Doncs que ens dona suport, no? També, doncs, amb tota el tema de documentació i de més. Molt bé, no? Heu fet moltíssimes coses per l'ecosistema, vull dir que i tant, heu fet una feinada. Doncs escolta una cosa, Marta, si vols explicar allò que volies explicar i mentrestant, sí. Doncs anem a veure si generen noves preguntes. Sí, sí. Mira, m'agradaria fer èmfasi en algo que sempre em pregunten, no? De quins criteris, no? Són els que teniu per invertir, no? Per seleccionar una startup, no? I nosaltres tenim, sempre parlem de les 5 T's, no? Tenim el criteri de les 5 T's. La primera T és de team, equip, vale? Per nosaltres, bueno, com per tots els inversors, no? L'equip és molt important, no? I sobretot, com que volem ser un soci estratègic i volem treballar conjuntament amb l'startup encara més, no? Amb la qual ens fixem molt amb l'equip i en això ens fixem, doncs, que doncs això, tingui l'experiència, no? Necessària, no? Doncs per estar en el sector on està, no? Siguin gent preparada, siguin gent motivada també amb ambició, i que si els falta algú, no? També se sàpiguen envoltar, no? Siguin capaços d'envoltar-se, no? I de traure el talent o els advisors necessaris, no? per complementar, doncs, aquest gap que pugui tenir l'equip. Vale? Llavors, i que també que tingui ganes de treballar amb nosaltres, no? Perquè també això és important, no? I que entengui que, escolta, per treballar una corporate, doncs a vegades hauràs de tenir certa paciència, no? Amb alguns temes, no? Però que això, no? Que tingui ganes d'anar de la mà i remar plegats, no? La T d'equip, no? La segona T és de temes de, es diu TAM, no? Total Available Market, invertim en startups que puguin ser escalables, no? O sigui, no en coses com molt, molt nicho, sinó startups tecnològiques que puguin tenir aquesta escalabilitat, vale? La tercera T és tecnologia, sempre, o sigui, invertim en startups tecnològiques, no? I també, com deia, no? Doncs, posem bastant esforç, no? En identificar si realment, doncs, aquesta tecnologia és diferenciadora versus el que hi ha al mercat i de més. I ens apassiona la tecnologia, no? Amb la qual, doncs, ens hi fiquem bastant. La quarta T és tracció, vale? També és important, com deia, no? Que les startups ja tinguin certa tracció. Això, bueno, idealment, no? És recurrent revenue, no? Però a vegades potser no és tant això, però escolta, la startup té molts usuaris, molt engagement, no? Està demostrant un pipe de potencials clients molt important, no? Llavors, ens fixem molt en aquesta tracció inicial, no? Doncs per entendre, no? Si realment un cop l'enxufem, no? Doncs a Telefònica, no? Si realment, doncs, això pot accelerar-se. I la tercera T és Telefònica, no? Com deia, doncs, també, doncs, ha d'haver aquest fit, no? I això sí que he estat mencionant això bastant, no? D'aquest fit amb Telefònica. A vegades és un fit immediat, eh? O sigui, sí que és veritat que a vegades quan invertim en una startup ja, escolta'm, un fit amb Telefònica que s'integra, es comença a utilitzar internament el producte de l'startup o es posa en el catàleg i es comença a revendre als clients. A vegades no, perquè també nosaltres, com estem en un negoci de la innovació, doncs a vegades fem també el que li diem tech bets, no? Són coses que a dia d'avui, potser Telefònica encara no està llest per començar a, no, a integrar, però que sí que veiem que en un futur, no, és algo que on hem d'estar, no? És un segment on hem d'estar i on volem estar i volem començar, no, doncs, a generar aquestes converses per veure, doncs, com plegats, no, podem col·laborar en un futur, no? Amb la qual, doncs, per això, doncs, abans de pujar al comitè qualsevol startup, doncs, la xequegem, no, doncs, amb l'àrea de Telefònica, pot ser que l'àrea s'enamori i digui, sí, ja la començo a integrar,
o potser que ens digui, ostres, molt interessant, potser no per ara, no? Però sí que de cara al futur és una àrea, no? Creiem on, que pot haver, no?, un negoci interessant, amb la qual cosa doncs, no? li fem la llum verda a la inversió, però la part de negoci potser tarda una miqueta més en arribar. Molt bé. Molt bé, doncs escolta, Marta, tenim dues preguntes més, d'acord? Mm-hmm. La primera pregunta és una pregunta que és una mica també de com us organitzeu. És a dir, escolta, Guaira és financera, o sigui, financerament autosuficient, o depeneu també del pressupost, dels pipelines? En aquest cas no sé si es refereix a pipelines de deal flow o de diners, però també... O depeneu de Telefònica? Doncs molt bona pregunta, perquè jo crec que cada vegada més això, com he dit, no, ha de ser un negoci. No? Durant anys, no, les unitats d'innovació oberta i també Guaira ha sigut una unitat de cost, vale, on s'ha fet una inversió doncs, per això, no, i ha representat un cost per l'empresa. Ara nosaltres ja des de l'any passat som una unitat d'ingrés, vale? És a dir, generem més ingrés que el cost que tenim, vale, per Telefònica. Com generem aquests ingressos? Per una banda, d'activitat inversora, vale, dels èxits que podem tenir de les startups que venem. Vale? Per altra banda, dels ingressos addicionals que donem a Telefònica gràcies a les startups. Vale? Això també ho contem com a ingrés. Vale? I per altra banda, també doncs, a vegades tenim ingressos de partners, no? Doncs quan ajudem, per exemple, doncs, altres corporates amb un scouting determinat i de més, doncs això són uns serveis també doncs, que nosaltres doncs, monetitzem. No? Llavors doncs, també tenim aquesta línia d'ingrés, no? Que és petita, no? La part més important és la part d'èxits, però bueno, que ja és algú doncs, que ja no? Ens hem de ser autosuficients, no? ho estem aconseguint. I jo crec que és el camí, no, que estan seguint, no, moltes àrees d'innovació oberta, no, pues per no estar depenent, no, dels pressupostos anuals, si ara com a la companyia, no, sinó realment pues ser una àrea, no, doncs que generi aquests ingressos, no, i pugui ser autosuficient, no, i cobrir els seus costos. Molt bé. Doncs escolta, mira, una altra pregunta, que és que pels scourings o per les crides que feu, és a dir, funcioneu per calls determinades? Quan les ajudeu, ja està preplanificat aquests, entre cometes, programes d'acceleració, que ja no ho feu, com abans, però és a dir, teniu una certa planificació que poguessis compartir? Mm. A veure, ara, o sigui, no fem calls periòdiques, vale? No, nosaltres estem, el rolling scouting, tot l'any. O sigui, tot l'any mirem startups, vale? I ho fem de dues maneres. Primera, de forma proactiva, o sigui, de forma proactiva nosaltres Telefònica ens comparteix les àrees on té interès, vale? Llavors, nosaltres en aquestes àrees sí que fem, a vegades li diem scouting sprints, no? A dir, escolta, ens hi posem tots els països a mirar aquest, no, aquest àrea en concret, no, pues per veure l'any passat, per exemple, vam fer el tema metaverso, no, que era algo completament nou, no, i ens hi vam posar a fons, no, durant 3 mesos a entendre bé doncs tot aquest sector de Web3, etc, no, vam fer un scouting sprint per entendre web. En aquesta cal, per exemple, sí que vam fer una call for startups, vale, que es va dir Open to Metaverse, doncs també doncs per cridar l'atenció, no, d'aquestes startups, no, i vam estar buscant aquestes startups en concret d'aquest vertical. Però, per altra banda, també ens arriben moltes startups que no són necessàriament, no, dels verticals on estem posant foco, però, com dic, com que al final també nosaltres som els ulls de Telefònica en l'ecosistema, també, no, les presentem, no, nosaltres a Telefònica, i en molts casos pues, potser no saps el que vols fins que ho veus. No? I això també és molt interessant, no, de poder doncs, veure startups en sectors on potser no s'havia plantejat fer res, però quan ho veus dius, ostres, doncs que interessant, sí que m'interessa, anem a fer alguna cosa plegats i anem a invertir, no? Lo qual, doncs, tenim aquestes dues bandes, no? Doncs aquest scouting proactiu en certs verticals i aquest més reactiu de que en qualsevol cas, no, puguem veure una startup interessant i la puguem integrar. Molt bé. Escolta, tenim algunes preguntes més. Ens aproximem al final de la sessió, però escolta, encara tenim temps per aquestes preguntes. Una pregunta que ens la fa la Pili Martínez. Diu, us plantegeu invertir en projectes de health tech, per exemple, una aplicació digital, on ja s'ha validat l'evidència científica i hi ha scientific paper publicat, però no hi ha atracció de clients? Mm. A veure, el tema de health tech, vale, és una cosa que ens interessa molt, vale, perquè, com dic, la part de salut digital, no només B2C amb l'app de Movistar Salut, etc., sinó que també Telefònica al final
és el principal proveïdor de, no només de telecomunicacions, sinó de tecnologia dels principals hospitals d'Espanya. I cada vegada més els hospitals d'Espanya li demanen a Telefònica, com altres partners, ajuda'm a digitalitzar-me, no? Ajuda'm amb tot el repte que tinc en comunicació amb el pacient, etcètera, etcètera. No? Per qual, tot el que tingui que veure amb salut digital, no? I amb noves eines, no? de health tech, ens interessa molt. Vale? Quan són medtech, o sigui, el que és equipament mèdic, aquí sí que no entrem, vale? Però tot el que sigui tecnologia, no? Que puguin ajudar a la detecció de malalties, en millorar, no? Doncs, tot el tema d'assajos clínics, no? Tot el tema també de pacient crònic, o sigui, i en medicines concretes, doncs, ens interessa. No? Sí que és veritat el que dèiem, no? Que si ja hi ha una certa atracció, ens aplana el camí, no? Perquè al final també, doncs, tot i que potser no hi hagi encara un recurrent, no? Un ingrés recurrent, però sí que és important per nosaltres, doncs, veure, doncs, que la startup, doncs, ja, escolta'm, tinc un pilot, no? Doncs, en aquest hospital, no? O amb aquesta unitat, no? Llavors, això nosaltres ja et dic que perquè nosaltres al final on som bons, no? És a dir, un cop, no? Ja veiem que hi ha aquest cas d'ús i funciona, i escolta'm, a la resta d'hospitals d'Espanya, doncs, anem a veure com ho podem també, doncs, implementar, no? Molt bé. Doncs escolta, ja faríem l'última pregunta, que són dues preguntes, de la Maura. Diu, escolta, en quin termini preveieu l'èxit de les startups a les que invertiu? Gran pregunta. I la inversió en una startup també contempla acompanyar-la, doncs, a entrar a mercats internacionals, doncs, també als Estats Units i més enllà d'Europa i de l'ATAM? Mira, a la part de l'èxit, nosaltres, a veure, com tots inversors, volem sortir, no? Volem el retorn de la inversió. Tot i així, som diferents, no? Un inversor purament financer, perquè, per dir alguna cosa, per nosaltres, doncs, tenim aquesta banda estratègica, però sobretot perquè no tenim el pis, no? O sigui, els nostres el pis, que són els limited partners, és Telefònica, vale? O sigui, no tenim inversors que ens han deixat els diners i els hi hem de tornar al cap de 5 anys, no? Com tenen molts, molts fons, no? Que almenys els fons, doncs, tenen una vida de 10 anys, no? 5 anys d'inversió i 5 anys de desinversió, no? En el nostre cas, no tenim aquesta urgència d'haver de retornar els diners, no? Amb la qual cosa podem ser més pacients i esperar que les startups estiguin madures, no? Doncs per a fer aquesta desinversió. Amb la qual cosa, no tenim pressa per sortir de les startups, però sí que és desitjable, per suposar, no? Doncs poder tenir aquest retorn, per també poder tenir els recursos per continuar invertint en noves startups, no? Perquè també depenem d'això, no? Com hem dit, que hem de ser autosuficients, no? Això per una banda. I l'altra pregunta deia d'expansió internacional. Sí, exacte. No? Sí. Com l'acompanyeu i si l'acompanyeu a altres mercats. Sí. Al final, nosaltres, sobretot on podem aportar més valor és en els mercats on nosaltres tenim footprint, vale? Que són els que he mencionat. Vale? Mercats com els Estats Units i, a més, sí que tenim connexions, no? Perquè estem molt connectats amb l'ecosistema i coneixem inversors d'allà, etcètera, i tenim startups que han obert mercat, que estan a Miami, etcètera. Potser podem fer algunes connexions a nivell puntual, però no seria algú on som els millors, diria. No? On som els millors, no? És en connectar, doncs, amb altres hubs de guaira de Telefònica, no? Doncs els mercats on estem presents, en això sí que ho controlem molt bé, i altres llocs, doncs això sí que podem fer, doncs, algunes connexions, però, doncs, segur que també hi ha altres actors, no? Doncs que avui en dia, no? Doncs poden també ajudar molt, no? Com vosaltres, Acció. Molt bé, moltes gràcies, Marta. Escolta, ha estat un plaer tenir-te, d'acord, que compartissis el que esteu fent a Guaira, com podeu col·laborar amb les startups, com invertiu, que sàpiga la gent, doncs, que et pot connectar a través del web de Guaira o a través de LinkedIn, d'acord, que sou un dels players més actius a l'ecosistema de Barcelona. I escolta, gràcies per estar aquí amb nosaltres, compartir el teu temps, en un dia que ho tens complicat, però escolta, gràcies per estar aquí amb nosaltres i gràcies als visionadors, doncs, també per acompanyar-nos. Que passeu un molt bon dia. Adéu, Marta.